I fins i tot pensar-hi ara, i en què podria passar, és molt difícil. No hi ha manera de llogar un habitatge, almenys per a gent de baixos ingressos com jo. Els desastres naturals ataquen el nostre planeta diàriament. Cada cop més, escoltem parlar dels refugiats climàtics i entenem que els països amb un nivell de vida baix, els governs no són capaços de protegir els seus ciutadans. Cada nou desastre fa que aquests països siguin encara més pobres i la gent sigui més infeliç. I com van les coses als països pròspers i rics amb suposadament economies fortes? La gent d'allà pot estar segur que serà rescatada ràpidament en cas d'emergència, que tindrà la compensació de la pèrdua de béns i ajuda en tornar a la seva vida normal? Resulta que no. La manera com molts australians corrents van haver de sobreviure després de les inundacions del febrer a març del 2022 és una clara confirmació d'això. Milers de llars s'han convertit en inhabitables a l'estat de Nova Gal·les del Sud. Però ara, uns mesos després, la promesa de donar refugis a tots els que ho necessiten continua sense complir-se. Jo acceptaria un sostre sobre el meu cap, un lloc càlid i sec per a mi i el meu gosset, això és tot. No hi ha manera de llogar un habitatge, almenys per a gent de baixos ingressos com jo. Després d'haver-se proposat construir instal·lacions de càpsules d'estada prolongada, pel quals es van destinar 350 milions de dòlars, encara no n'han construït ni la meitat. La gent que va perdre seves cases i roba calenta, les víctimes de les inundacions es van veure obligades a agrupar-se en tendes de campanya durant el fred hivernal, dormir als cotxes i algunes van tornar a les seves cases en ruïnes i afectades per molla amb l'esperança d'aïllar-les d'alguna manera per poder estar bé i no tenir fred. Ningú hauria de viure en una casa així, però aquesta és la nostra única opció, a part d'una tenda de campanya. Però a l'hivern és millor amb molla que amb fred. Una investigació parlamentària va trobar que els serveis d'emergència estatals SES i l'Agència de Gestió de Desastres del Govern de Nova Gal·les del Sud, Resilience NSW, no van proporcionar l'assistència adequada a les víctimes. La gent no tenia més remei que salvar les seves pròpies vides i ajudar als altres a salvar-se. Aquest és un meravellós exemple d'assistència mútua i alhora una demostració del fracàs total de les autoritats oficials. Les agències governamentals i l'Oficina de Meteorologia no estaven preparats per a aquestes inundacions i no es van adonar de la seva magnitud. Les dades que van publicar eren inexactes. I el govern de l'estat va veure la resposta al desastre com una operació normal de 9 a 5. Els residents de les zones inundades es van enfrontar a una greu escassetat de fons per pagar el lloguer, però dels 12.000 sol·licitants, possiblement només un de cada 5 va rebre una subvenció per al lloguer. Això va fer que el president de la Comissió d'Investigació, Balsacort, anomenava l'esquema de subvencions com un engany cruel. L'augment de les inundacions va provocar una crisi general de l'habitatge. Els mecanismes de mercat són indiferents al destí de persones concretes i condueixen a l'estratificació de la societat i a l'augment de la desigualtat. Fins i tot abans de l'inundació de febrer, l'assegurança de propietat estava fora de l'abast per a molts. I des de la inundació, els preus dels habitatges a l'Ismora, per exemple, en algunes zones d'alt risc, s'han baixat a més de la meitat, de manera que vendre'l per comprar en un altre lloc es va convertir en poc realista per als propietaris. Aquesta situació es repeteix una vegada per l'altra i fins i tot pensar-hi ara, en què podria passar, és molt difícil. Encara estic intentant organitzar un sostre sobre el cap per a la meva filla. No tinc temps per passar hores al telèfon intentant lluitar amb sistemes imperfectes que no haurien d'existir. No tenia un contracte d'arrendament vàlid perquè es va perdre a la inundació i em van fer fora poc després de la inundació i no vaig tenir accés a les fotos a causa de la segona inundació, així que demanar-nos més proves en aquesta situació sembla ridícul.
Mai he tingut tanta dificultat per obtenir cap tipus de suport governamental com quan intentava accedir a l'ajuda per al lloguer. Com a sortida, l'Estat anuncia una política de retirada controlada, però no se sap com sovint començarà a funcionar aquest programa i si tindrà l'efecte esperat. Encara no s'han fet públics els detalls sobre la possible redempció o intercanvi de terres. Els cultius dels agricultors han estat destruïts a tota la conca del riu Nord, la qual cosa significa crisi financera per a moltes famílies. La gent no sap què pot esperar. Se senten abandonats i temen pel seu futur. Perquè la propera inundació empitjorarà encara més la seva deplorable situació. També perquè augmentarà el nombre de persones que necessiten ajuda material. Ens estem apropant als 6 mesos, estem als 171 dies, i la gent s'està desanimant, i tota la solidaritat que vam tenir en aquells primers 100 dies que ens va mantenir s'esvaeix, així que hem d'actuar ara. Els cataclismes no es poden pagar per evitar-los. El canvi climàtic afectarà a tothom i és només qüestió de temps. Per molt forta que sembli l'economia, cap país pot resistir per si sol l'embat d'un enemic com el clima. Construir una societat creativa en la qual les tecnologies estaran disponibles per a la humanitat garantirà una seguretat climàtica fiable a tot el planeta.